Segur que és una situació que sona familiar. El soroll constant que ve del taller del costat, les olors del restaurant de baix o potser el fum de la xemeneia del veí. Què es pot fer en aquests casos? Doncs bé, el dret civil català té un concepte molt específic per a tot això, les immissions. Bàsicament són aquelles interferències que traversen les parets i afecten la propietat i la pau dels altres. Per entendre bé com la llei gestiona aquests conflictes, avui farem un recorregut per 5 punts clau. Començarem per veure què entenem avui per propietat, després definirem exactament què és una emissió, veurem quan s'ha d'aguantar i quan es pot actuar, descobrirem quines eines legals tenim a l'abast i al final reflexionarem sobre com la llei intenta buscar un equilibri just per a tothom. Comencem, doncs. Per poder parlar d'immissions, el primer que hem d'entendre és què significa ser propietari avui dia. I ja us avanço que no és tan senzill com sembla a primera vista. Aquí tenim la pregunta del milió. Fins on arriba realment el dret sobre allò que és nostre? Es pot fer absolutament de tot dins d'una finca? Per exemple, posar la música a tot drap a les 3 de la matinada? La resposta del dret modern és un no rotund, i és justament aquí on comença tota la tensió entre els drets individuals i la necessitat de conviure. En aquest punt veiem un canvi de mentalitat brutal. Hem passat d'una visió gairebé sagrada, absoluta, de la propietat, molt típica del segle XIX, a una visió totalment diferent. El Codi Civil de Catalunya ho diu ben clar a l'article 541.2. El dret de propietat s'ha d'exercir d'acord amb la seva funció social, i això, en entorns com les ciutats, on tot està tan a prop, és absolutament clau. La propietat ja no només dona drets, sinó que també imposa deures cap a la resta de la comunitat. Perfecte. Amb aquesta idea de la funció social al cap, ara sí, podem passar a definir el terme legal que ens ocupa avui. Què són exactament aquestes interferències que es colen per les línies de la propietat? L'article 546.13 defineix la immissió com una mena d'ingerència indirecta. És a dir, no parlem que algú entri a casa nostra, sinó dels efectes de l'activitat que algú fa a casa seva i que ens arriben a nosaltres. Pensem en el so, les olors, les vibracions... Són allò que en diem elements imponderables, coses que no es poden tocar, però que, sens dubte, es poden sentir i, sobretot, patir. Perquè una molèstia es consideri legalment una immissió, ha de complir aquests 3 requisits. Primer, la materialitat. No parlem de coses subjectives, com ara que no ens agradi com ha pintat la façana el veí. Parlem d'unes sonores, de partícules d'olor, coses que es poden mesurar. Segon, la mediativitat. L'origen és a la finca del costat. I tercer, i molt important, la continuïtat. No és la festa d'aniversari d'un dia, sinó el soroll constant d'una màquina dia rere dia. Aquí es veu molt clara la diferència clau entre una immissió i el que seria una invasió directa. Una invasió com una gotera o que ens llancin brossa al jardí. És una vulneració directa que gairebé mai s'ha de tolerar. Les immissions, en canvi, són més complexes i la llei, com veurem ara, les tracta amb molts més matisos. Vinga, anem al moll de l'os. Cal saber que no totes les emissions són il·legals. La llei estableix un límit, una frontera, per decidir quan una molèstia és simplement part de la vida en comú i quan ja es converteix en un problema legal. Aquesta és la pregunta que el dret català ens obliga a fer. De fet, la clau de tot el sistema es basa en determinar si el dany o la molèstia que provoca la immissió és o no és substancial. Però clar, què vol dir exactament això de substancial? Doncs no és una qüestió d'opinió. Com diu l'article 546.14.1, per saber si un perjudici és substancial, hem d'anar a mirar els valors límit que marquen les normatives. L'exemple més clar són les ordenances municipals sobre soroll. Estableixen uns decibels màxims. Si el soroll del veí els supera, aleshores el perjudici és, per definició, substancial. Aquesta taula ens ho resumeix perfectament. Les molèsties que no són substancials, doncs, s'han de tolerar. Forma part de viure en societat. Però atenció, perquè la clau i el que potser sorprèn més està a les 2 files de sota. De vegades, la llei obliga a tolerar fins i tot un perjudici substancial, per exemple, el que prové d'una activitat amb llicència administrativa. En aquests casos, ens toca suportar la molèstia, però a canvi neix un dret a ser compensats econòmicament. D'acord, però i què passa si la immissió és substancial i, a més, il·legítima? Què podem fer? Doncs, per sort, la llei ens dona una eina molt potent per defensar els nostres drets. Aquest és el nom que rep l'acció judicial que pot iniciar la persona propietària afectada. L'acció negatòria serveix bàsicament per fer que s'aturi qualsevol pertorbació il·legítima del dret de propietat, i les immissions il·legals en són l'exemple de llibre. És una solució molt completa perquè ataca el problema per 3 bandes.
No només busca que la molèstia s'aturi ara mateix, sinó que també permet reclamar una indemnització pels danys que ja s'han patit i, molt important, aconseguir una ordre judicial que impedeixi que el problema torni a passar en el futur. I ja per anar acabant, fem un pas enrere per mirar la imatge completa. Tota aquesta regulació sobre les emissions, en realitat, no és més que l'intent de la llei per resoldre un dels dilemes fonamentals de la vida en societat. Aquesta idea, que ve de la jurisprudència del Tribunal Constitucional, ho resumeix tot a la perfecció. El dret de propietat no s'acaba als murs de casa nostra. Està lligat, sí o sí, a una funció social, a un conjunt de deures i obligacions cap a la resta. La llei busca constantment aquest equilibri entre el dret a gaudir del que és nostre i el dret del veí a fer exactament el mateix. A veure, si ens hem de quedar amb 4 idees clau, serien aquestes. Primera, la propietat té una funció social. Segona, les emissions són interferències indirectes, mesurables i contínues. Tercera, el concepte estrella és el de perjudici substancial, que sovint ve marcat per la normativa. I quarta, fins i tot quan s'ha de tolerar una molèstia greu, moltes vegades la llei ens dona dret a ser compensats. Al final, tot plegat ens porta a una reflexió més profunda. La regulació de les emissions ens obliga a pensar on acaba el dret d'una persona i on comença el de l'altra. És un recordatori constant que viure en societat és un exercici de negociació, de respecte i, de vegades, de tolerància. Sempre, això sí, amb el suport de la llei per garantir que ningú abusi dels seus drets.